Leave the nest and make your own, suitable for yours to grow in. Pass on your genes and share your name. Torna l'exitosa obra Coses que dèiem avui, ara però a la Villarroel de Barcelona. 3 peces breus, 3 situacions íntimes, tenses o decididament violentes, sotmeses a una incòmoda exposició pública. Hem parlat amb 2 dels seus protagonistes. You tried your best to raise them right. Find a skill that you can trade. Give the memories into play. Això va sortir d'un taller que va organitzar l'Obreu d'Estiu de la Sala Beckett. Em van convidar el Neil Labut a venir-lo a fer i jo em vaig apuntar perquè havia fet ja La forma de les coses, l'havia traduïda, havia fet Gorda, havia fet Accés. Em vaig apuntar i vaig fer aquest taller, va haver-hi molt bon rotllo i el mateix Neil Labut em va dir que tenia 2 textos més que podien anar conjuntament amb el que havia escrit pel taller, que és Romance, la primera de les peces d'aquest espectacle, i que si buscava un director i això, doncs que ho feien i així va començar tot. Ara l'hem tornat a fer perquè ens va passar que quan vam estrenar el Grec a la Sala Beckett és una sala amb 70 localitats aproximadament, i llavors la primera setmana es van exhaurir les localitats, llavors es va respirar, es va sentir que hi havia ganes que es tornés a fer, no? I llavors Focus es van mostrar interessats per portar-la aquí a la Villarroel i la Sala Beckett doncs també, i doncs hi hem tornat. És molt xula, és molt agradable fent aquesta funció perquè veiem que funciona realment, veiem que se'ls endú. Aquests dies està sent molt xulo perquè hi ha aplaudiments en mitja funció, cosa que no sol passar massa en teatre. La gent s'anima i s'engresca perquè se'ls endú. Llavors se'n van tocats i commoguts i se'n van havent passat una bona estona i enduent-se'n alguna cosa a casa, això és molt xulo. Jo penso que en certa manera, a veure, són 3 separacions de parelles diferents, llavors qui més qui menys ha tingut en algun moment alguna experiència. El que passa és que les nostres parelles són parelles molt peculiars, bueno, diuen que la realitat supera la ficció de vegades, no? Però en aquest cas realment és molt, molt bèstia el que passa. El que passa a la primera és molt fort, el que passa a la segona és tremendo i el que passa a la tercera ja és inimaginable. O sigui, cada cop és molt gros, no? Llavors, clar, la gent es sent molt, empatitza molt amb els personatges fins a un moment donat i a partir d'un moment tenen un efecte sorpresa, no? Que és el que fa molt bé el Neil Labut, que escriu molt bé les sorpreses del final i això jo crec que és part del valor d'aquesta peça. Home, jo a nivell intern jo crec que tots els actors s'ho passen molt bé fent la seva escena. O sigui, és divertida, jo estic convençut que fer l'escena 1, la del Romance, és molt divertida de fer. La 2 també, la de Furis i el Helter Skelter. O sigui, les 7, jo crec que les 3 escenes, els 7 actors ens ho passem molt bé amb totes 3, segur. De cara en fora, jo dic des que vam estrenar que per mi són els 3 gèneres del teatre, diguem-ne. La primera seria un drama, la segona seria una comèdia, salvant tot de distàncies, i la tercera seria una tragèdia. Potser és la més estripada a nivell de situació molt bèstia, perquè presentar-te una cita amb la teva nòvia, amb la teva germana, una cita que fa 2 setmanes que no us veieu perquè us vau enfadar, és grotesc. La sortida és molt grotesca, de sortida. Però a nivell intern, divertit, jo crec que també m'ho passaria molt bé fent la 1 o la primera escena o fent la tercera. És molt divertida de fer perquè, clar, l'energia del públic, riure tant, en seguida t'anima molt i disfrutes molt, i quan acabes i t'aplaudeixen i està la gent molt contenta i està contenta amb la mirada, contenta als llavis i diuen que bé m'ho he passat. Això justifica el motiu pel qual fas aquesta feina, perquè no és fàcil fer una obra de teatre i trobar-te amb aquestes reaccions. Normalment fas obres i ho veiem bé, m'ha agradat, tal. A mi em va ser difícil trobar la línia des d'on fer-la, perquè no era fàcil. Sempre és molt fàcil, tens tendència a fer molta forma, a dir les frases des d'un concepte, no des de deixar que les coses et passin. I clar, deixar que les coses et passin en una situació tan surrealista, presentar-te, jo no m'he presentat mai amb la meva germana, amb la meva parella. Va costar treure-la, però no pel tipus d'emocions, però al cap i a la fi cada actor ha de trobar la seva línia.
per vendre aquell personatge. Un ho farà d'un cantó i un altre ho farà d'un altre. No és especialment difícil perquè sigui una obra que parli de la crueltat. Jo penso que sempre és molt difícil l'acte de l'actor, valgui la redundància, no? Haver de posar els teus sentiments en públic, no? I amb tanta gent. Però en aquest cas no és especialment difícil perquè anem molt ben dirigits. Anem molt ben orientats, no estem sols en cap moment, estem molt ocupats amb cada cosa que fem, hi ha decisions preses a cada rèplica i això ajuda. Llavors fa la feina fàcil, tot i que el treball, evidentment, arribar-hi va ser molt difícil, però va ser molt difícil durant el procés. Un cop estrenat, no és tan difícil defensar-la. Jo penso que, com deia el Woody Allen, que està molt bé, o sigui, l'humor són coses divertides que passen a persones sèries, no? O sigui, i jo penso que passa això, no són personatges que vulguin fer riure. El que passa és que el que els hi passa és tan patètic que vist des de fora fa riure. Però clar, no és situacions de riure, de fer el pallasso, no té res a veure amb això, és tot el contrari. Jo crec que la gent riu a vegades inclús de nervis, no? Per favor, resoleu aquesta situació, no? No, hi ha autors que per la manera d'escriure, que són com més fàcils, però en aquest cas és que les traduccions de la Cristina van molt a favor, perquè te'l portes molt a tu, no, el text. I, bueno, ella sempre es queixa perquè li destruïm el text i no acabem dient res del que ella escriu. Però sí que el Nil Abud té molta mala bava i a mi m'agrada. M'agrada molt la mala llet que gasta. Jo recomanaria anar al Museu de Badalona a veure les termes romanes, que és una cosa que vaig anar-hi fa 2 setmanes i em va agradar molt. No hi havia estat i és nou, el van arreglar i l'han fet molt gran i és una cosa arqueològica, però és curiós el conservat que està tot el pas de romans. Clar, Badalona, jo soc de Badalona, però aconsello anar-ho a visitar perquè és molt bo. Doncs la meva recomanació cultural és l'últim disco de la Sílvia Pérez Cruz amb el Javier Colina, a duo, que em sembla preciós perquè la Sílvia em sembla que té un talent per cantar brutal i el músic que l'acompanya és meravellós, llavors em sembla que aquesta és una gran recomanació per fer. So let them go. Let them go.